La quarta generació de la Fórmula E marcarà un canvi important. Avui vinc a explicar-vos una mica els canvis més fonamentals i començaré parlant de calendari, perquè sí, aquí ja hi tenim molts canvis. 21 rondes que començaran a Jeddah i que acabaran alerta no a Londres, com és el cas d'aquesta temporada i de les últimes, sinó a Japó. Repassem ronda per ronda perquè serà interessant veure com està muntat, perquè Londres, de fet, desapareix del calendari, ja ho veureu. I comencem a Jeddah. Estem en un circuit difícil, amb uns monoplaces que seran completament nous, amb rondes 1 i 2. Serà doble cap de setmana per començar la temporada, un test important per provar nou format que explicarem després del calendari i sobretot per veure també on estan els equips en general en aquesta primera ronda i en aquest inici de temporada. Després viatjarem a Mèxic, a l'Autódromo Hermanos Rodríguez, tercera ronda, ja el 16 de gener del 2027, les dues proves de Jeddah que seran 18 i 9 de desembre de 2026, per tant seran les úniques d'aquest any 2026. Mèxic, 16 de gener 2027, serà el primer cap de setmana en solitari. Després, compta primer debut 6 de febrer de 2027 a Cota, al circuit de les Amèriques, a Austin. No ho negaré, tinc moltes ganes de veure la fórmula al circuit de les Amèriques. Entenc, no ho desconec ara mateix, quin traçat, entenc que serà el curt la variant que utilitza la NASCAR, però bé, són cotxes bastant més potents, per tant no sé si buscaran fer un llarg. Jo de primer es diria el curt sense saber-ho, si algú ho sap, comentaris seran molt benvinguts en aquest vídeo, perquè al final jo aquí et poso una mica el que hi ha, dono la meva opinió, que la donaré més cap al final, però si teniu informacions, notícies, les podeu enllaçar aquí baix als comentaris perfectament, sempre és benvingut, us ho dic a les narracions i evidentment també en els vídeos. Del 6 de febrer passem al 20 de febrer, ens n'anem cap a Miami, un altre debut, l'autòdrom, un altre debut no, continuació, Miami ja hi hem corregut, la pregunta és una mica la mateixa, si serà el mateix traçat o serà un traçat diferent, no és debut, Miami ja hi hem corregut aquest any, no va estar malament la veritat, va ser una cursa entretinguda, i de Miami ens n'anem cap a Sao Paulo, que passa a ser la sisena ronda el 13 de març. Sao Paulo, que venia sent una mica el test d'obertura, a principi de temporada, abans a Mèxic, doncs ara per calendari que era allà. El que està quedant bastant clar fins ara és que han sabut fer bastant bé el calendari, tot i que ja veureu que hi ha un petit error ara. Setena ronda, 17 d'abril, Sània, a la Xina. A priori, quan tu veus això pots pensar que comença la ronda asiàtica. No, ja hem dit que acabàvem a Tòquio, per tant, és una cita que tenim a Àsia puntualment 17 d'abril abans de la gira europea. Una gira europea, per cert, que serà massiva, amb doble cursa a tots els circuits, per tant, també interessant. Però, com deia, Sània, 17 d'abril, en un circuit que és estret, que és difícil, on passen moltes coses, on també ho hem vist aquest any, i que jo no confiava que continués el calendari. No sé si serà amb el mateix circuit o no, perquè la veritat, si és amb el mateix, estem parlant d'un circuit molt dur. Rondes 8 i 9. Tempelhof, Berlín, 8 i 9 de maig, precisament. De nou doble cap de setmana. Serà el segon, perquè el primer era Jeddah, però serà el segon. I aquí començarà, jo crec, la festa. Aquí es començarà a decidir molt el campionat amb la gira europea. Perquè mireu, 8-9 de maig, Berlín. 15-16 de maig, Mònaco. 29-30 de maig, el Gran Premi de Regne Unit, l'Eprix de Regne Unit, és a Brands Hatch. No serà el circuit de Londres que tindrem al final d'aquesta temporada. Serà Brands Hatch, circuit diferent, molt difícil. És gairebé un antònim del que tenim ara a Londres, que és un circuit també tirant a estret, amb els mítics pavellons ja
que tenim el traçat i que fa que siguin unes condicions una mica peculiars. Però bé, ens despedim d'aquest circuit de Londres per anar a Brands Hatch, a un circuit permanent, i anem a una altra incorporació, que és 18-19 de juny, Zandvoort. Països Baixos, que cau del calendari de la Fórmula 1 i que entra al calendari de la Fórmula E. I benvingut sigui Zandvoort, un circuit pot ser interessant per la Fórmula E, pot ser interessant perquè té la recta principal, que és un bon punt per avançar, però alhora moltes zones per recarregar energia, per regenerar energia, per tant, pot estar bé. 26-27 de juny, a Madrid, a Jarama, va ser una bona decisió d'anar al Jarama per part de l'organització. Va ser una altra cursa que em va agradar. De fet, crec que hi ha poques curses que no m'hagin agradat aquesta temporada de Fórmula E i que no hi tingui esperances de cara a la temporada que ve. I ja ens n'anem cap al final. Del 26-27 de juny, Jarama, 10-11 de juliol, Xangai, que hem tingut aquesta setmana passada amb el tema de la pluja que ha fet que siguin curses caòtiques. No es vaig poder donar, però sí que hi ha les de l'any passat, les del 2025, que em vaig donar una i que va ser un autèntic caos per la pluja. 10-11 de juliol, per tant, més o menys les mateixes dates. Veurem si la climatologia aguanta una mica més bé el pas de la cursa. I es tancarà la temporada a Tòquio, a Japó, amb doble cursa 24-25 de juliol. Un calendari que ens porta fins a més enllà de meitat d'any i que crec que ens deixa una bona temporada. Després, què tindrem? Tindrem dos estils de cursa pels dobles caps de setmana. Primer de tot, pels caps de setmana que només tinguin una cursa, l'Eprix serà una cursa de 45 minuts amb càrrega aerodinàmica baixa, 8 minuts de mode d'atac i el pit boost obligatori. Cada cap de setmana de cursa tindrem pit boost. Això m'agrada. Què no m'agrada? Passar a curses per temps. Jo això creia que era una cosa que ja havíem deixat del passat amb la Fórmula E i aquí és on a mi hi ha aquest primer punt que em desquadra. Què vol dir? Que des de casa tocarà fer una mica càlculs de voltes, que és el mateix que hauran de fer els enginyers amb els entrenaments. Però després, caps de setmana que tinguem dues curses, en comptes de tenir dues curses gairebé idèntiques, tindrem una cursa sprint de 30 minuts, el que en direm Eprix Unleashed, amb el meu accent anglès, espectacular. Eprix Unleashed, sprint de 30 minuts amb càrrega aerodinàmica alta, 6 minuts de mode d'atac i sense pit boost. Aquestes són les dues grans novetats, podríem dir, el calendari i alhora l'Eprix Unleashed com a alternativa per fer dues curses diferents. I jo haig de dir una cosa. Bé, perdó que me n'oblidava. Seguirà el format de duels en principi a la Gen 4. I la puntuació és 3/4 del mateix, amb la diferència que hi haurà puntuació a quali. Però bé, sumarà 4 punts al poleman, 3 punts al segon, 2 punts al tercer, 2 punts al quart i del cinquè al vuitè un punt. Per tant, és un punt per ronda que passes, per dir d'una manera, o per ronda que competeixes. Si només competeixes quarts de final, un punt. Si competeixes semis, 2 punts. Si competeixes la final, 3 punts. I per la pole, punt extra, que fan aquests 4 punts. Però bàsicament això. Seguirem bastant en la mateixa línia. Crec que és un reglament interessant i que donarà peu a veure curses molt entretingudes. I si bé és veritat que jo no sóc molt aficionat a aquestes curses per temps, ho haig de dir,
podem tornar a tenir aquella situació d'algú calcular una volta de menys i quedar-se allà mig tirat a l'última volta, o algú calcular una volta més i no haver tirat tot el que s'havia de tirar. Per tant, pot ser interessant, pot ser molt interessant. En una Fórmula E que està demostrant que està donant molt bones curses, no entraré en el debat de moment de si pot competir amb la Fórmula 1, perquè és veritat que la Fórmula 1 amb aquest reglament híbrid està rebent moltes crítiques. No hi entraré aquí. No, ara mateix no. Potser quan tingui una perspectiva clara de Fórmula E i Fórmula 1 la temporada que ve, potser hi entro, perquè la Fórmula 1 també prepara algun canvi molt mínim, molt subtil, però que pot ser també interessant de cara al tema de percentatges de motor de combustió o motor elèctric. Però bé, serà un gran misteri veure què passa amb la generació 4, un misteri que viurem aquí, evidentment, i que l'intentarem explicar de la millor manera possible, perquè és el que intento fer sempre. Explicar disciplines que potser no són tan conegudes per la majoria de la gent, en català, intentar-ho fer de la millor manera possible, sempre amb el vostre suport, i us devia el vídeo dir-vos que he volgut esperar perquè volia veure com era una mica l'exhibició a Goodwood de la Fórmula E, i haig de dir que qui hagi vist la volta on board, no sé si de Dan TikTok, que està penjada al YouTube de la Fórmula E, crec que haurà vist perquè realment aquesta generació 4 pot ser il·lusionant. Perquè és un cotxe molt potent, perquè és un cotxe que pot canviar i molt el que és la Fórmula E tal com la coneixem. Però això ho sabrem a partir del desembre, o una mica abans amb els testos de pretemporada. Fins aleshores tot són especulacions, poca cosa més podem dir. Poca cosa més. La millor manera de saber què passarà amb la generació 4, com serà, quines grans diferències veurem, i si ens agrada, serà veient-la. I això ho farem aquí. Ho farem per nosaltres, per vosaltres i pel públic que ho desitgi. Fins aleshores, queda esperar, que només queda mig any. Una mica menys, per tant, va quedant poc. Nosaltres tornem als directes habituals en breus, però aquesta setmana descansar també ha anat bé. Fins aleshores, que ho passin bé, gaudeixin i adeu.